La mostra de teatre arriba al seu Ecuador y volen conèixer com està anant el seu director, Miquel Santamaría. Hola, Miquel, ¿qué tal? Hola, bon dia. Bueno, com estan els primers dies de la mostra? Bé, estem contents perquè estan agradant molt els espectacles, està el públic del COI i bueno, els professionals, cadascú la seva opinió a la mesura en funció de les circumstàncies i de la prudència, no? Però el públic, que és molt sincer, ens diu que està agradant molt i està omplint les sales en un nivell molt acceptable. Hi ha sales més grans que no acaben d'omplir-se mai, però les sales xicotetes estan molt bé. I pels dies que venen tenim una previsió encara millor de públic, en la qual estem contents. La plaça de dins està funcionant extraordinàriament bé, hem posat un escenari gran per a que les companyies puguen ser vistes en tota la comoditat, el temps està respectant-nos, estan arribant moltíssims professionals, és veritat que els teníem acreditats prèviament, en la qual tampoc és cap sorpresa, però està funcionant bé i això pues, és una bona notícia. Ara per ara estem a l'Equador, encara no podem ser encara optimistes al 100%, però estem veient una bona resposta de tot. Ja sabem, la mostra arriba a la seva 26a edició, bueno, ja està més que consolidada, i bueno, com aconseguir reinventar-se any rere any la mostra? Pues reinvento poc perquè nosaltres no es creiem que estiga consolidada. Les coses mai estan consolidades del tot i en aquests últims anys hem vist com coses intocables han sigut tocades i enfonsades, com en el joc dels barcos. En imaginació, en complicitat del sector, en una espenteta de les institucions que no sempre hem tingut, en la complicitat i en el suport de l'Ajuntament del COI, del públic del COI, del públic de la comarca, que això és importantíssim, i en un equip de treball, que això sí que és important també, que durant tot l'any està pendent de la mostra i estos dos últims mesos ja pues, tancant, perquè és que són moltes coses en molt pocs dies, tant d'activitats professionals com de funcions de teatre, i bueno, pues, l'atenció de totes les persones que venen i del públic i de tots els detalls d'allotjaments, d'infraestructures, tot al mateix temps funcionant en molt pocs dies, requereix un treball previ molt intens. Afortunadament, pues, anem fent i bueno, pues, un any més esperem tancar en bons resultats. Jo anava a comentar-te que la gent veu sobretot el que n'hi ha damunt de l'escenari, però supon que el treball que n'hi ha darrere és espectacular. Sí, de fet, la setmana pròxima només tanquem el balanç i d'ací un parell de setmanes quan tanquem el balanç econòmic, que arriba una miqueta després, perquè les factures van arribar també després, per veure si se n'hem passat o hem fet mal i que hem pogut gastar alguna cosa més de diners i ens ha sobrat, cosa que no volem mai tampoc. En seguida arrenquem la mostra de l'any que ve, enviarem una circular, donant les gràcies als que han vingut, convidant a vindre els que no han pogut vindre, començarem a pensar en encarregar el cartell i bueno, només passat l'estiu obrirem el termini de les propostes artístiques per a Nadal, més o menys tindria tota la informació i en gener traure un primer avanç per als professionals que ens marquen en la seva agenda de 2017, les dates les tenim, del 27 de maig al 2 de juny, i en gener ja volem entrar en l'agenda dels professionals en continguts, saben algunes coses ja, i la idea és a finals de febrer tindre la promoció tancada. No hi ha molt temps, eh? Bueno, ja per últim, encara pensant en esta mostra, mirant a càmera, anima a tothom a que vinga encara les funcions que resten. Bé, estos dies hem fet un esforç comunicatiu per a que tot el públic del COI, les persones de la comarca també, puguen conèixer quines són les nostres proposicions escèniques. Animem a que algunes de les coses que encara tenim localitats, el Teatre Calderón és gran, no pensem que hi hagi un problema especial en poder encabir a tot el públic, bueno, pot ser a última hora sí, però en aquest moment no. El Teatre Principal encara té puestos, les funcions del divendres n'hi ha alguna molt, molt, molt bonica, la del Principal, la del Calderón, estan molt bé. I la plaça de dins està funcionant ja soles, o sigui que es esperem totes les vespraes, de manera que puguem entre tots esta festa del teatre, que a banda dels seus components professionals, industrials i culturals, té també molt d'oci, puguem compartir-la en el públic, que és la nostra intenció també. Perfecte, doncs bé, esperem que tu també gaudisques del que resta de mostra. Estem en això, estem passant-ho bé també, molta feina, però estem passant-ho bé, perquè el teatre és les dues coses igualment. Molt bé, moltes gràcies.